Moltes gràcies, Giovanni, per acceptar participar en aquest seminari. És per mi, per descomptat, un plaer presentar-lo, perquè és un estimat company de facultat amb el que hem compartit molts anys de treball comú a la Comissió de Recerca. Puc constar que des de la Comissió de Recerca, i ara aquí parlo com a companya, sempre ha estat una persona molt activa, treballant amb les seves línies dins del grup d'estudis d'Història de la Cultura i dels Intel·lectuals, que és un dels grups de recerca de la nostra universitat. Jo també hauria de dir, per començar, perquè per això soc historiadora de l'art, que Giovanni és de Màntova i que això li dona sempre aquesta àurea meravellosa que té per nosaltres, pels historiadors de l'art, la gent que ve d'aquell cantó en el qual va néixer, de fet, per nosaltres, la nostra civilització. Ell ha treballat sempre, i aquest és un camp que penso que estem contents des de la nostra facultat, que ha estat un camp molt important de recerca, que és el de la història de la cultura, i partint del fil, d'estirar el fil dels grans intel·lectuals, un treball que va iniciar amb el nostre també company, amb Jordi Casasses, i que de fet ha arribat a concrecions digníssimes i que tantes vegades nosaltres hem fet servir, com els estudis sobre Josep Coroleu, sobre Prat de la Riba, la historiografia catalana, i sobre Puig d'Angoles i sobre tants intel·lectuals catalans que han estat decisius per crear aquesta xarxa d'infraestructura paral·lela a la que ens ha descrit abans la Teresa. La seva línia de publicació també crec que val la pena destacar-la, perquè d'una banda ha publicat tant amb treballs científics, amb llibres de tipus científic, com s'ha preocupat de divulgar aquesta tasca amb revistes d'alta divulgació, com pot ser Revista de Catalunya, etc. En fi, penso que per nosaltres ha sigut un plaer que el Giovanni pugui participar en aquest seminari, i a més en la línia de recerca que ja tira endavant des del seu grup de treball a la universitat, perquè és que a més és aquest càrrec estrany que ara en diem professors Serra Unter, que això vol dir molta feina, perquè abans feies oposicions i sabies el que feies, però ara han passat una sèrie de controls acadèmics importants i a l'hora de la veritat es troben treballant en unes circumstàncies professionals bastant discutibles moltes vegades. En fi, doncs amb tot això li donaré la paraula. Bé, moltes gràcies, Mireia. És un plaer estar aquí amb vosaltres. Un agraïment a les institucions, a la Diputació, per haver-me convidat a participar en aquest interessantíssim seminari. Un agraïment en especial a la Mireia Freixas i als coordinadors del present seminari, el professor Balcells i el professor Casasses, que realment han posat les parets mestres del període que estem analitzant. Hi ha obres de referències que pràcticament ens donen unes claus de gran interès per poder tenir uns coneixements clars del període, partint de l'obra publicada sobre la història de la Mancomunitat que va coordinar i va escriure el professor Balcells, fins a tota una sèrie d'estudis que han profunditzat, des d'aquesta primerenca obra que va ser publicada el 1996, el professor Balcells al llarg dels anys ha dirigit, codirigit i redactat ell mateix treballs importantíssims sobre l'Institut d'Estudis Catalans, la història de l'Institut, el gran instrument de projecció cultural catalana i de normalització lingüística de la llengua catalana, unes tasques fonamentals que ara analitzarem, als llibres dedicats precisament al polític, historiador de l'art, intel·lectual, com us recordava aquest matí, polifacètic, polièdric, que és el Josep Puig Cadafalch. Des d'aquesta perspectiva, la meva intervenció plantejarà fer unes reflexions, diríem, sobre l'obra del Puig, que de l'obra cultural, com diu la ponència, és l'obra de govern de la Mancomunitat, la política cultural, que naturalment
l'hem d'analitzar en la perspectiva llarga des de l'assoliment, diríem, des de l'assoliment de la Mancomunitat fins al 1923, i després sempre hi ha la porta oberta a parlar de les conseqüències, de com continuaran el llegat de la Mancomunitat en la República i fins i tot com continuarà, fins i tot sota el franquisme, que continuarà havent-hi un llegat importantíssim d'una gran referència cultural assolida durant el període de la Mancomunitat. Dit això, vull remarcar precisament l'esquema de la intervenció. Seguirà, en primer lloc, el que és l'aportació de Puig Cadafalch i de la Mancomunitat en la Constitució de l'Alta Cultura, de l'Alta Cultura intesa com la creació de l'Institut d'Estudis Catalans i la magna obra de l'Institut, d'una manera especial el que va representar la normalització lingüística, perquè quan parlem de la Mancomunitat, ara hi ha hagut una esplèndida ponència sobre les infraestructures, però no hem de deixar de banda que les infraestructures materials són importantíssimes, però les infraestructures culturals són les que basteixen moltes vegades l'existència dels pobles. El mateix Puig Cadafalch, en el pròleg a la Història Nacional de Catalunya redactada per Rovira i Virgili, afirmava que tots els pobles que oblidaven la seva història estaven destinats a perdre's i a perdre consciència d'ells mateixos i a la llarga a perdre's i no deixar rastre. Aleshores, l'Institut d'Estudis Catalans i les seves obres de normalització lingüística seran un primer apartat de la meva intervenció i seguirà després una reflexió sobre els serveis administratius que s'engegaran amb la Mancomunitat i que arribaran precisament a desplegar-se plenament amb el mandat de Puig Cadafalch, que estem parlant per una banda de la Comissió d'Educació General, que havia de ser com el paral·lel d'educació popular de la Mancomunitat, i per l'altra banda, el Consell de Pedagogia, que com ja s'ha recordat aquest matí, precisament per al professor Balcells, tenia com a finalitat ser com una conselleria d'educació i plantejar un tema cabdal que vagi per endavant, que caracteritza tota l'obra i el pensament. Podem fer una lectura del Puig Cadafalch, podem fer moltes lectures. I una de les lectures que podem fer és precisament la dedicació que Puig Cadafalch dedica a l'ensenyament. Puig Cadafalch, com sabeu, va deixar una sèrie d'escrits que havien de servir per bastir la seva autobiografia, que es va arribar a publicar el 2003. Són articles autobiogràfics, són parlaments, són redaccions de records del Puig Cadafalch, que és una llàstima perquè no és un treball acabat, però clar, hi ha un moment dins d'aquesta biografia, dins d'aquest recull d'articles, en què Puig Cadafalch diu que la meva principal preocupació fou l'ensenyament. O sigui que, en aquest sentit, tenia molt clar que per fer un país civilitzat, per fer un país modern, per fer un país que estigués al mapa, l'ensenyament havia de ser una peça cabdal i bàsica de l'acció de la Mancomunitat, tot i que, com ja veurem, la precarietat i la dinàmica política eren la que eren, i que es va intentar fer una obra enorme, importantíssima, tot i que les competències de la Mancomunitat eren molt limitades, de les diputacions primeres, de les institucions catalanes, eren molt limitades respecte a les competències estatals. Aleshores, des d'aquesta perspectiva, des de la perspectiva de l'ensenyament, mirarem ràpidament el que va ser l'aportació a l'educació primària, a l'educació, diríem, dels estudis avançats universitaris i a l'educació secundària, que és una mica que tornaria també a fer-nos pensar els temes de les infraestructures. Ara s'estaves comentant l'Escola del Treball, no encaren exactament el que és la producció hidroelèctrica, però clar, la preocupació de crear un quadres professionals que puguin liderar les noves exigències de l'economia forma part de l'ADN de les Escoles del Treball i de les diferents escoles impulsades per la Mancomunitat. I finalment,
aquests temes, que són els temes de l'alta cultura de l'Institut d'Estudis Catalans amb la normalització lingüística, el tema de les infraestructures com la Comissió d'Educació General, que era la versió paral·lela de l'Institut Catalans, però pensada cap a una cultura, la popularització i democratització de la cultura. I, per altra banda, tot el que representa el Consell de Pedagogia i la cultura, diríem, primària, secundària i d'universitària, els estudis avançats, són aquest gran bloc que per mi representa el més important de, que s'ha de ressaltar quan parlem de la política cultural de la Mancomunitat. I finalment, no voldria no esmentar un altre element que a mi sembla una peça bàsica, com recordava la professora Mireia Freixa, com s'ha recordat també aquest matí, és importantíssim veure l'acció de la Mancomunitat des de la perspectiva d'equips de persones que treballen, d'aquests intel·lectuals i professionals que va, ja fa molt temps Jordi Casasses va remarcar com un element fonamental en la modernització cultural i política catalana i d'aquesta elit cultural neocentista i del seu paper en la modernització del país. I en aquest sentit, tornaré també sobre les polèmiques perquè són un element important que fan veure que ens ajuden a entendre unes dinàmiques que són les dinàmiques en què va actuar Puig Cadafal, que però resumeixen un paradigma universal que és el paradigma de l'acció intel·lectual en els estats, en aquests estats que s'estan democratitzant i en aquests estats que compten amb un recolzament d'una sèrie d'escriptors, jornalistes, productors de béns simbòlics, intel·lectuals, i que en aquest sentit Puig Cadafal ens fa veure també la dificultat que té el sud europeu, en què el mercat, un mercat cultural, no és prou potent pels intel·lectuals perquè puguin viure del seu treball, precisament de la seva producció de béns simbòlics, sinó que han de treballar per les institucions amb totes les contradiccions d'haver de treballar en unes institucions que tenen problemes econòmics, s'ha recordat aquest matí pel professor Balcells d'una manera molt clara els problemes econòmics que arribarà a tenir especialment la Mancomunitat a partir de la presidència del Puig Cadafal, tot i que serà també un començament del moment més dolç de la Mancomunitat. Des d'aquesta, per les transferències de les competències de les diputacions al govern de la Mancomunitat. Aleshores, el que us estava dient, per mi l'interès d'aquesta acció de Puig Cadafal al capdavant de les institucions, de les seves relacions intel·lectuals, ens fa veure la dificultat també que té Puig Cadafal, que és una dificultat evident de les seves relacions a vegades amb personalitat que, clar, aquest matí el professor Casasses, que ara ha tornat i està amb nosaltres, ja ha fet una referència molt clara que es dona sempre la culpa a Puig Cadafal. Però, en fi, tots els contemporanis de Puig Cadafal van remarcar precisament que no era un caràcter resilient, era un caràcter bastant poc dúctil, era un caràcter molt fort. I després, precisament aquests anys, també el professor Balcells hi tornava, cada vegada intentarà tenir mà dreta, però clar, en aquesta mà dreta acabarà amb el trencament amb l'Antoni Alcover, que era una de les màximes expressions de la cultura filològica del país, o amb el Torres García, que s'estava esmentant aquest matí, que és una de les grans autors i un dels grans pintors de referències del noucentisme pictòric, que trencarà d'una manera abrupta, i després el cas de Puig Cadafal, que també és un altre, del cas de Puig Cadafal amb Eugeni d'Ors, que és un altre tema que és força conegut i que ha fet córrer rius i rius de tinta dels intel·lectuals i historiadors de la literatura, de la història de Catalunya, al voltant d'aquest trencament d'Eugeni d'Ors amb la Mancomunitat i la seva expulsió, diríem, de la Mancomunitat. En aquest sentit, voldria acabar reflexionant també sobre el fet de que els trencaments d'aquests autors, en algun cas, van tenir una lectura molt polititzada, especialment té interès, perquè a vegades sembla
que hi ha coses que ens recorden algunes coses que no són únicament d'aquest període històric, perquè precisament els trencaments tant de l'Antoni Alcover com el trencament d'Eugeni d'Or seran utilitzats per les institucions, diríem, per la classe política, diríem, de l'Estat i per la classe política adversa al projecte de la Mancomunitat, precisament per fer unes grans campanyes de desprestigi en contra de les institucions de la Mancomunitat, en què aquests intel·lectuals s'hi prestaran sense cap problema, com va ser el cas de l'Antoni Alcover o el cas de l'Eugeni d'Ors, que tindrà un periple molt complex, però que, clar, utilitzarà l'argumentari polític per intentar amagar tota una sèrie de problemàtiques lligades a, precisament, a la dificultat de relacionar-se el mateix Eugeni d'Ors amb els intel·lectuals amb els quals col·laborava. Bé, dit això, aleshores, aquestes són les parets mestres de la meva intervenció. Com us dèiem, si hi ha un element d'una grandíssima importància és la constitució de l'Institut d'Estudis Catalans. Ja hem fet referència, s'ha fet referència aquest matí, és gairebé un dels instruments més importants que crea la Diputació de Barcelona i després el Servei de la Política de la Mancomunitat, precisament perquè té aquesta voluntat de projectar, per una banda, la cultura catalana al món, per l'altra banda, té la tasca d'organitzar els diferents rams dels coneixements, però unificar-los des de la perspectiva d'una única institució, serà que s'estructurarà per diferents seccions, tots les tenim present, les seccions de l'Institut, de la Històrica Arqueològica, arribant a les de Ciències, les Filològiques, que comença la secció Històrico-Arqueològica, que serà una gran referència perquè, entre altres coses, els principals impulsors es troben dins de la secció filològica i la secció històrico-arqueològica, i serà la que aconseguirà posar l'Institut d'Estudis Catalans en el mapa internacional, a la Unió Internacional d'Acadèmia, en el qual l'Institut d'Estudis Catalans entrarà al final del període que estem analitzant i que continuaran estant, fins i tot durant la dictadura de Primo de Rivera, com a representant d'Espanya, com s'ha estat analitzant moltes vegades, perquè a la Unió Internacional d'Acadèmies estaven els països i no les acadèmies. I per aquesta raó, l'Institut d'Estudis Catalans continuarà estant a la Unió Internacional d'Acadèmies en els anys següents a la dictadura, a la fi de la Mancomunitat i durant la dictadura de Primo de Rivera. Per altra banda, el que volia remarcar és l'importantíssima tasca que fa l'Institut amb el Pompeu Fabra. És molt conegut la tasca que fa Pompeu Fabra, que comença ja al final del segle XIX a reflexionar sobre la importància d'arribar a una normalització del català escrit. Era una exigència de primera magnitud, era de primer nivell per poder assolir precisament que el català esdevingués una llengua de projecció internacional, una llengua que pogués servir d'una manera clara per totes les ciències, i seran precisament les seccions de ciències, com van explicar l'Eri Pujol, que ha arribat aquí amb nosaltres, i el professor Balcells en el primer volum de la història de l'Institut d'Estudis Catalans, que van ser pioneres en aquestes exigències d'uniformització lingüística per poder tenir, des del punt de vista científic, un llenguatge clar i de simplificar precisament la producció i la internacionalització d'aquesta producció científica. En aquest sentit, el 1913, com sabeu perfectament, és quan es publiquen les normes ortogràfiques del Pompeu Fabra, i aquí veiem que el president de la secció filològica, l'Antoni Alcover, les acceptarà amb reticències. La passió filològica de l'Antoni Alcover és força coneguda, i sabem que el sector antinormes es mobilitzarà, ja com s'ha recordat aquest matí, específicament
A partir de 1917, amb l'aparició del diccionari ortogràfic i de la gramàtica catalana de 1918, i que mobilitzarà l'Acadèmia de Bones Lletres, el representant de Jocs Florals, tots aquells escriptors de les generacions anteriors, si volem simplificar-lo d'una manera un poquit, una miqueta simplificadora, diem, perdoneu la redundància, però que veien pràcticament com les noves normes anaven en detriment de la seva producció perquè consideraven que traïa la seva producció anterior a aquestes normes. I per moltes raons, perquè reivindicaven unes parles, reivindicaven una manera ortogràfica d'escriure la llengua que era diferent del que havia plantejat el Pompeu Fabra i que serà recolzada d'una manera claríssima per Enric Prat de la Riba i per el mateix Puig Cadafalch. Puig Cadafalch, que recordem-lo, en tots aquests anys que estem parlant, des dels anys universitaris, des de la seva presidència del Centre Escolar Catalanista, fins a la fundació de la Lliga Regionalistes i en tota la creació dels instituts, sempre està en un tàndem amb Prat de la Riba. Precisament és molt el que s'estava dient, s'atribueixen tots els elements positius a Prat de la Riba i els estudis, cada vegada més, les monografies que s'han estat fent i redactant en els últims 20 anys, han remarcat precisament la gran capacitat de Puig Cadafalch d'estar al darrere de moltíssimes iniciatives de l'Institut, fins i tot de ser entre els fundadors de l'Institut, juntament amb en Pi Joan o amb l'Antoni Rubió i Lluc, i que pràcticament ens dona aquesta voluntat de servei i aquesta voluntat també intervencionista de Puig Cadafalch. Aleshores, la magna obra de la normalització lingüística serà fonamental precisament per la homologació de la llengua catalana, les exigències d'una societat industrial i que era precisament obeir aquella voluntat de trencar amb el que havien estat tots els arcaismes i totes les diferents maneres d'escriure el català i de fer del català una llengua rica de comunicació internacional i que per aquesta raó no s'hagués de sometre la llengua catalana a la llengua castellana. O dit d'una altra manera, que els científics catalans poguessin utilitzar normalment el català per poder expressar la seva recerca sense haver de recórrer al castellà. Aleshores, per aquesta raó, diríem que la Mancomunitat va afavorir amb totes les seves institucions i en tots els seus centres la difusió d'aquestes noves normes ortogràfiques per a la normalització del català i que diríem que precisament eren elements cabdals que tot allò que era l'administració de la Diputació, de l'Ajuntament i de les diferents diputacions arribessin a col·laborar amb aquesta normalització, amb aquesta implementació del català, de la nova forma diríem, del català estàndard, del català normalitzat. És un tema molt important, perquè el tema de la catalanització de les institucions no és tan automàtic com sembla. Tenim la tesi de Josep Grau sobre la llengua i la Lliga Regionalista, que ens ha mostrat precisament els diferents ritmes en el qual la mateixa Lliga adopta la llengua catalana i com fins i tot al començament de l'acció política hi hagin dubtes sobre la bondat o no de repetir les actes dels ajuntaments en llengua catalana juntament amb la castellana, que era l'única oficial en la legalitat del període. O sigui que altres ritmes en què la ciutat de Barcelona en aquest cas va endarrere i altres no està al pas. Recordem-ho en aquest sentit, la gran força que té l'Associació Protectora de l'Ensenyança en Català, amb Manuel Folguera Duran al capdavant, que empeny precisament que se doni més empeny a aquest procés d'implementació del català a tots els nivells possibles de la Mancomunitat, de les escoles i de les institucions en el límit del possible, diríem. Aleshores,
En aquest sentit, recordem aleshores la importància que, dins de l'Institut va agafar també l'oficina de revisió d'originals i correcció de proves sota, sota la direcció de Pompeu Fabra, precisament per implementar la correcció lingüística i per difondre la, diríem, el nou català estandarditzat. Tot i això, tal com també s'ha recordat aquest matí, recordem-lo que la situació de la llengua catalana, tot i que a bona part de Catalunya encara no s'havia conegut el gran canvi demogràfic de les dècades següents, però ja, malgrat això, recordem-lo que la premsa en català era notablement minoritària. A la capital de Catalunya només hi havia dos diaris en català en contra de 22 en castellà, i no em deixava de representar el 6% de la premsa que es publicava a la ciutat de Barcelona. A més, allò que dèiem, eren comptades excepcions les publicacions en català dels butlletins oficials de les corporacions. La majoria de les corporacions utilitzava el castellà. Aquí veiem imatges de l'Escola del Treball, el Puig Cadafalca, en una imatge que s'ha vist també abans, aquí és la seu de la secció històrico-arqueològica de l'Institut d'Estudis Catalans. Com dèiem, Puig Cadafalc té molt clara, com hem dit, una política d'intervenció política cultural molt clara. Des de 1910 el veiem al capdavant de la Comissió d'Instrucció pública de la Diputació de Barcelona, amb una atenció envers el que eren tots els instruments per la normalització cultural del català a tots els nivells. Com hem dit anteriorment, el segon apartat que estem desenvolupant és la divulgació a nivell popular d'aquestes campanyes culturals de democratitzacions i de difusió, de modernització de la cultura catalana mitjançant la Comissió d'Educació General. La Comissió d'Educació General estava prevista ja el 1914, ja per l'Enric Prat de la Riba, però com ens ha explicat recentment el professor Balcells, aquesta Comissió d'Educació General va estar pràcticament en stand-by, va estar pràcticament sense desenvolupar-se fins a la presidència de Puig Cadafalc. Aquesta comissió d'educació general, quina finalitat pretenia assolir? Pretenia assolir unes campanyes d'educació popular. El model clar era el model francès de la Societat Nacional de Conferències Populars, que organitzaven milers de conferències al llarg de tot l'hexagon, i aquest plantejament era el que estava a la base de la Comissió d'Educació General, que tenia com a finalitat aquesta voluntat de millorar espiritualment i moralment i culturalment el poble català. Recordem-lo, és el conflicte social que havia representat el trencament de la Setmana Tràgica, era un antecedent molt clar i un antecedent que plantejava precisament la prioritat de crear uns instruments d'educació popular, un instrument d'educació cívica, un instrument per millorar les condicions del conjunt de la població. En aquest marc, aquesta Comissió d'Educació General o Institut d'Educació General es posarà en marxa precisament gràcies a l'empenta d'Eugeni d'Ors. Eugeni d'Ors, que en aquest moment és també al capdavant de la direcció de l'instrucció dins de la Mancomunitat, assoleix aleshores unes quotes màximes de representació i de poder en l'aparell cultural català, i recordem-lo que al final el que voldrà fer Eugeni d'Ors, amb el beneplàcit de Puig Cadafalc, és coordinar el ric associacionisme català per a aquesta difusió de la cultura. I quan diem coordinar l'associacionisme català, estem parlant
que precisament es crearà com un consell dins d'aquesta Comissió d'Educació General, en què el president de la Mancomunitat estava al seu capdavant com a president de la Mancomunitat, el director d'Instrucció Pública era el que tenia el poder executiu dins d'aquest consell, i que era l'Eugeni d'Ors, i que es recolzava amb personalitat com Lluís Mollet, que representava tot allò que era el món de la música popular dels orfeons, la Francesca Bonmaison, abans s'ha parlat aquest matí de la misogínia de Puig Cadafalch, malgrat això, i haurien de reflexionar també sobre el conjunt que representa l'Escola de la Dona com un espai per trencar precisament un discurs de gènere tradicional, tot i volent perpetuar el discurs de gènere tradicional. El fet que les dones es puguin instruir malgrat la tendència conservadora i perspectiva de gènere no deixa de donar-les unes eines de poder llegir, de poder-se informar i de transformar-se en un públic lector. Aquest és un tema fonamental. Les dones que es transformen com a públic lector és la primera base perquè es puguin trencar la perspectiva de gènere. Recordem-ho, en tota Europa passa el mateix. Al final del segle XIX, començament del segle XX, és quan es crea un espai lector femení, perquè precisament les dones assoleixen la possibilitat de poder llegir i de crear un mercat literari, i un mercat que al final comporta amb ell mateix els plantejaments de trencament de la perspectiva de gènere de la dona lligada a la llar domèstica com a única perspectiva de realització humana. Aleshores, aquesta Comissió d'Educació General plantejava recollir les diferents ànimes que movien l'associacionisme català, en el qual comptava per la difusió de la cultura obrera en el fundador de l'Ateneu Enciclopèdic Popular, que era Francesc Layret, estem parlant del 1918, tres anys després serà assassinat, però Francesc Layret estava implicat profundament en aquestes campanyes d'educació popular des de l'Ateneu Enciclopèdic Popular, que havia fundat el mateix. També campanyes d'higienismes, en què estava al capdavant el doctor Gustau Pitaluga, hi havia el president del CATSI, el Josep Puig Esteve, i la presència de Manuel Folguera Duran com representant, com a ànima de l'Associació Protectora de l'Ensenyança en Català, que era el gran instrument, com ja ha estat estudiat, de diferents monografies, que ens han explicat el gran paper que té l'Associació Protectora de l'Ensenyança en Català per la normalització i la difusió i la necessitat d'explicar no només les matèries en català, sinó d'ensenyar en català. Aquest concepte en un moment en què la població tota és majoritàriament catalana i que tothom de per fet que coneix el català, és també important el concepte de que s'ha d'ensenyar el català com s'escriu i que s'ha d'ensenyar l'ortografia i la gramàtica, que seran obra fonamental, que seran corretja de transmissions de l'alta cultura a les seves popularitzacions, elements capdals d'aquestes polítiques culturals que dura a terme la Mancomunitat, especialment en l'etapa de Puig Cadafalch. Gràcies precisament a aquest procés de normalitzacions i d'estandardització lingüística entre 1913 i 1917. A més, recordem-lo que al final, ja se n'ha parlat aquest matí, aquesta Comissió d'Educació General impulsarà diferents conferències al llarg del territori, ja s'han parlat de 200 conferències entre el desembre de 1921 i el desembre de 1923, i que per reconnectar-nos també a la ponència de la Teresa de fa un moment, de la Teresa Navas, era precisament aquesta voluntat de reequilibrar el territori, d'aquesta importància de reequilibrar les conferències, reequilibrar totes les infraestructures per al territori, i en aquest sentit aquestes conferències s'estaran impartint per tot el territori català, juntament a les conferències que hem dit de ramaderes, agrícoles i tot, la difusió d'aquests coneixements. Tot i això, com recordava el balanç que va fer Alessandra Galí,
home implicat en el procés de construcció de la cultural de què estem parlant, i la seva obra magna sobre la història de les institucions culturals a Catalunya, recordava que aquesta política d'uniformitzacions de la llengua catalana i aquesta política de democratització i modernitzacions de la cultura catalana al conjunt de la societat va ser realment molt minsa i els resultats no van ser els esperats. Per altra banda, dins d'aquesta política, diríem, d'aquesta política, diríem, d'importància de la difusió de la cultura, hem de recordar la creació de biblioteques, juntes, museus, arxius, però que segurament el paper de les biblioteques, tal com han estudiat Assumpta Estivill, Montserrat Güell, l'Assumpta Bailac, Jordi Llobet o la Teresa Manyà, que ha dedicat una monografia precisament a estudiar les biblioteques populars de la Mancomunitat de Catalunya, ens diuen que aquesta obra és una de les obres cabdal, un dels grans símbols de la política cultural de la Mancomunitat, que es gestiona a partir de la creació de l'Institut d'Estudis Catalans, amb la creació de la Biblioteca de Catalunya, que recordem que havia creat un gran enfrontament entre Lluís Zulueta i Eugeni d'Ors, un que havia defensat no la creació de la Biblioteca de Catalunya, sinó la creació de xarxes de biblioteques populars, i a canvi Eugeni d'Ors, que havia subratllat la importància de crear primer el gran instrument d'educació, el gran instrument de culturació, que era la Biblioteca de Catalunya, i després, com es veurà, a partir precisament de la creació de la Mancomunitat, de la creació d'una xarxa de biblioteques populars. De fet, el mateix Prat de la Riba donarà l'encàrrec a Eugeni d'Ors de redactar la que havia de ser el sistema de biblioteques populars, que Eugeni d'Ors agafarà de la Public Library Act anglesa de 1850, com a instrument legal de referències. Com hem dit, la construcció de biblioteques, que serà, diríem, un dels elements més característics de la Mancomunitat, trigarà encara, durant tot el període de la Mancomunitat se n'arribaran a construir 10, i sobretot se n'inauguraran amb la presidència de Puig Cadafalch, i Puig Cadafalch reiteradament les seves intervencions parlarà de la necessitat de publicar, d'obrir més biblioteques, parlarà entre 1918 i 2022, reiteradament parlarà de la creació de desenes de biblioteques que després la dictadura de Primo de Rivera no realitzarà, ne realitzarà algunes del que estaven allà en marxa, i després que la Generalitat tornarà a reprendre el mateix projecte i profunditzar, però finalment la Generalitat, amb els pocs anys d'autogovern, no va poder realitzar precisament per les conegudes vicissituds de la Generalitat. Com dèiem, aquest és l'apartat que estem parlant de les grans realitzacions de la Mancomunitat en política cultural. Segurament el paper capdavanter de l'ensenyament és bàsic per entendre aquest projecte que Puig Cadafalch lidera des de la seva presidència, des de la presidència, com dèiem abans, de la Comissió d'Instrucció Pública de la Diputació des del 1910 i després des de la presidència de la Mancomunitat el 1917. És un tema cabdal que, com us deia en les seves memòries, Puig Cadafalch reivindicava l'ensenyament com una de les seves prioritats, unes prioritats que l'havien portat a reflexionar i a fer una reflexió sobre l'escola, sobretot els diferents tipus d'ensenyances que s'impartien a la Catalunya del període, i la seva perspectiva era molt crítica. Era una perspectiva que deia, per exemple, les escoles primàries a Catalunya són màquines velles i espatllades, que, perquè encara que les veiem rodar, tot plegats ens fem la il·lusió
de que ja deuen anar bé, sense preguntar-ne res sobre la qualitat dels seus productes. I afegiva que aquestes escoles treballaven amb una maquinària pedagògica vella, amb motor, amb mètodes i procediments de 50 anys enrere. Puig Cadafalch serà un dels, diríem, dels polítics que més donarà aixopluc a les noves teories de l'escola nova, a tota aquella teoria que plantejava un tipus diferent d'aproximació a l'educació de la joventut, en què primava la centralitat de l'alumne en lloc de la centralitat de la transmissió del coneixement de professor-alumne. I aleshores eren l'exemple que aquest matí el professor Balcells recordava precisament un discurs de Puig Cadafalch dient que Catalunya podia triar entre el model de ser tots rics com els americans o ser tots pobres com com els habitants de la Unió Soviètica, i Joan Bardina en el mateix període deia, tornava a treure l'exemple dels Estats Units per dir que els americans havien donat un exemple al món, perquè d'un poble destructurat, un poble postergat, constituït per immigrants i vençut, havien construït un poble de vencedors, un poble que estava al capdavant de l'educació, que estava al capdavant dels negocis, i que en aquest sentit la Mancomunitat, les Diputacions i la Mancomunitat havien de realitzar a Catalunya aquest esperit dels nous temps, aquest esperit d'una escola, com vaig de temps? Anant ràpidament, aleshores aquest Consell de Pedagogia, com hem estat analitzant, com hem estat dient, té aquesta gran importància de coordinar tot el que té a veure l'apartat dels diferents trams de l'ensenyança. L'ensenyança primària, com dèiem, competència de l'Estat. La Mancomunitat, la Diputació i la Mancomunitat reflexionen sobre la importància de crear primer, no de crear la innovació, sinó de crear, de formar els mestres. Aquesta és la finalitat que mou la Diputació i la Mancomunitat a crear la formació i totes les escoles d'estius des de 1914 per poder reciclar el mestre, perquè estaven convençuts d'una manera molt encertada que si no es canviava primer el bagatge de formació del mestre, no es podia arribar a la innovació pedagògica i a perseguir aquest nou valor de ciutadania i de compromís amb el país. Aleshores, era fonamental la formació del professorat per poder difondre l'escola nova, promoure en un segon temps la construcció d'escoles, com després farà la Mancomunitat. En aquest sentit, recordem-nos que tindrà molt èxit el mètode de la Maria Montessori, perquè precisament posava l'alumne al centre del procés d'aprenentatge, l'aprenentatge amb els jocs, que eren tota una sèrie d'elements que van tenir el recolzament d'Eugeni d'Ors, de tota la generació de noucentistes del període, i són aquells anys en què es crea l'Escola Montessori a Barcelona, es crea també diferents línies inspirades amb les reflexions d'aquesta pedagoga, i a més el Consell de Pedagogia, que recordem-lo, tenia les funcions d'avui en dia una conselleria d'educació, implementarà la difusió dels quaderns d'estudis que tenien precisament com a finalitat difondre totes les que eren les noves teories educatives. Aquí veiem les escoles de bibliotecàries, una de les escoles senyeres de la Mancomunitat, i que juntament després el butlletí dels mestres serà un dels instruments de difusió dels nous principis de l'escola nova. Aleshores, ensenyança primària, una de les grans competències bàsiques que desenvolupa la Mancomunitat durant el període de Puig Cadafalch, mitjançant tota aquesta sèrie de publicacions, d'aquest assessorament i formació del professorat, i per altra banda, l'ensenyament superior també va ser una preocupació
de la Mancomunitat, ja que des del primer Congrés Universitari Català al segon Congrés Universitari Català es veia la universitat com d'esquena a les exigències del país. En aquest sentit, també hi ha frases que no hi tornarem, però que són molt importants i molt significatives de Puig Cadafalch, que era molt crític envers la universitat, que considerava com una universitat provinciana, que funcionava gairebé amb cert aspecte d'assimilació o colonització i que no servia als interessos vius de la societat catalana. Diferent, altres persones plantejaven que també la universitat, especialment arrel del segon Congrés Universitari Català, hi havia catedràtics que estaven sensibles a l'idea d'una possible autonomia universitària, però diríem que el projecte d'autonomia universitària trigarà 15 anys més i fins a la República no arribarà amb l'acció del vot Gimpera, com sabeu perfectament. D'altra banda, recordem-lo que el que eren els estudis universitaris des de començament de segle, el Puig Cadafalch havia donat també a Xopluc el que havia representat els estudis universitaris catalans i a totes, diríem que en tot el que representava l'educació de tercer cicle o l'educació avançada, com ja s'ha recordat aquest matí, la Mancomunitat donarà Xopluc a tots aquells cursos monogràfics d'intercanvi, aquells seminaris laboratoris creats per la Diputació per convidar les grans personalitats de la cultura del període internacional, Einstein, Bertrand Russell i un llarg etcètera. Aleshores, des de la perspectiva de l'ensenyament secundari, segurament és la creació d'escoles industrials, de l'escola lligada a l'escola industrial i l'escola del treball, ens han citat moltes vegades i tenen un element cabdal que és força conegut i que després, quan ara per problemes de temps, no us detallaré, però només la filosofia que està a la base d'aquestes escoles és interpretar les exigències de la industrialització catalana, d'aquesta segona industrialització que arriba al començament del segle XX i que les primeres dues dècades canvia el teixit productiu català amb una millora per tot el que representa la indústria tèxtil tradicional, però també per la introducció de la indústria del motor, de la indústria hidroelèctrica, com s'ha esmentat i s'ha reflexionat moltes vegades. I per terminar, recordem-lo que dels instituts de secundàries de competència de l'Estat, que eren les escoles superiors d'arquitectures, d'enginyers industrials, de belles arts i de nàutica, aquí tenim un altre element d'enfrontament, ja hem esmentat abans el caràcter de Puig Cadafalch, en què precisament la Diputació pagava una part del manteniment d'aquestes escoles secundàries, però que no en tenia cap veu en capítol respecte a la gestió d'aquestes escoles. I aquest projecte, que hauria pogut significar una creació d'una universitat politècnica de Catalunya, acabarà en el no-res precisament per l'enfrontament de Puig Cadafalch envers el professorat d'aquestes escoles secundàries que no recolzaran els projectes de Puig Cadafalch, i tampoc l'Estat, naturalment, l'Estat finalment ha aprofitat per treure aquelles competències que tenia la Diputació de pagar, diríem, aquella part que li pertocava pagar a la Diputació del manteniment d'aquestes escoles. O sigui que aquí veiem un element d'aquest enfrontament, d'aquest caràcter poc dúctil que tots els contemporanis han remarcat de Puig Cadafalch i que ens porta finalment a reflexionar, perdoneu, escola d'estiu, perdoneu, per acabar, deixem-lo aquí, les polèmiques que envolten la personalitat de Puig Cadafalch, que li han passat factures, que encara fins al dia d'avui en dia ens fan reflexionar sobre aquest caràcter de Puig Cadafalch, un caràcter que era molt complex i que no tenia, segurament tenia un lideratge per al qui el seguia, per la generació d'intel·lectuals que el seguien, però per a aquells intel·lectuals que destacaven i que
que sobresortien en el seu camp d'actuació. Estem parlant d'un Antoni Alcover per la que representa l'Associació Filològica, o d'un Torres García per la que representa el noucentisme pictòric, o el mateix Eugeni d'Ors, que havia estat el gran motor i, diríem, teoritzador del noucentisme polític, literari i polític, i la seva acció política, cultural a la Mancomunitat, Puig Cadafal no acabar aconseguint, diríem, llimar les diferències, ans tot el contrari, provocant un trencament del qual se n'ha parlat molt i que únicament volia fer reflexionar en aquest últim moment, en l'última secció de la meva intervenció, sobre precisament aquesta complexitat del treball intel·lectual i sobre aquests intel·lectuals que sobresurten però que no arriben a entendre's amb el president el segon president de la Mancomunitat, i que quan abandonen els seus càrrecs reneguen de les seves activitats política, cultural, que havien utilitzat fins al moment, i precisament no es deixen utilitzar per les autoritats contràries a la Mancomunitat de Catalunya, per la classe política, per bona part de la classe política, tant catalana com i especialment de la capital, per desacreditar el procés de construccions culturals de la Mancomunitat, que, com hem intentat remarcar aquest matí, va ser un projecte potentíssim i que va transcendir aquest període del qual tothom encara avui en dia en som deutors. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Giovanni. No sé com anem de temps. Anem mitja hora tard? Sí. Tenim temps per fer una mica de... No? O si voleu li donem la paraula al Jordi i fem... No sé. Fem l'última... Molt breu. Si alguna pregunta, allà n'hi ha una. Doncs donarem pas a una pregunta. Allà a la dreta, sisplau. Fes un gir de preguntes, si hi ha. Perdona? Un gir de preguntes. Bé, un gir de preguntes, sí. No sé si se sent això. Sí. No? Sí? El fet de que el caràcter de Puig i Cadafalch s'hagi invocat com a l'argument perquè es defenestressin tota una sèrie de persones, el Eugeni d'Ors, el Torres García, l'Alcover, etc., potser també en Pijoan, etc. Jo em sembla tan simple com allò que abans el doctor Balcells explicava, de que tota la culpa del cop d'estat de Primo de Rivera va bé col·locar-ho sobre el cap d'una persona i ja hem acabat. Si es mira el caràcter, si ens creiem que, per exemple, doncs Gaziel, que havia sigut secretari en la secció històrica arqueològica de l'Institut quan Puig era president, i diu que Puig tenia un caràcter que semblava un eriçó. Si ens creiem quan Gaziel diu això de Puig, també ens l'hem de creure quan diu que l'error principal de Prat de la Riba va ser anomenar Eugeni d'Ors com secretari de l'Institut, per entendre'ns. Si mirem el que Pla diu, o Eugeni Xammà, o el propi Gaziel, expliquen del caràcter d'Eugeni d'Ors, doncs és com per deixar el tema del caràcter a banda i mirar realment què passava. O sigui, en el cas d'Eugeni d'Ors, queda clar que el moment que es presenta a l'assemblea de la Mancomunitat, crec que eren 96 els diputats, voten només 3 a favor de la continuïtat d'Eugeni d'Ors. Vull dir que el resultat de 93-3, no sé si només depèn del caràcter de Puig i Cadafalch. Pla explica que va intentar buscar més diputats que votessin a favor i no els va trobar. Jo el tema de caràcter el deixaria a banda, en el cas d'Eugeni d'Ors és això, però en el cas de Torres García, el que ell explica a les seves memòries, a la història de mi vida, no coincideix amb el que realment explica l'epistolari de Vallès i Pujals quan era president de la Diputació amb el cas Torres García. O sigui, ell explica en Torres García que va anar a veure en el Vallès i Pujals i a veure per què no li deixaven continuar les obres. I que aquest va dir, jo no sé res, perquè diu era un pobre home, que diu, vés a veure en Puig i Cadafalch. Aquesta visita no va existir, simplement no va existir. O sigui, en Vallès i Pujals li envia una carta en Torres García dient que a partir de 1 de gener no continuarà les obres, perquè això és una decisió unànim de tots els diputats i que ell simplement li traslada.
Llavors ell va veure en Torres García, va veure en Vallès i Pujals, però no el troba, perquè no demana ni hora, perquè el caràcter del Torres García també s'ha d'estudiar. També es portava l'oli, aquest senyor, com a psicològicament parlant. Aleshores, com que no el troba, el propi Vallès i Pujals li envia una segona carta i li diu: sé que vostè va venir i no em va trobar. I si m'hagués trobat, només hauria pogut reiterar-li el que li vaig dir a la carta, que és que hi ha una unanimitat de tots els diputats. I quan ell va veure en Puig i Cadafalch aquesta frase que es diu de que la mancomunitat no accepta almoines, això en Torres García no ho explica a les seves memòries, transcriu tota la conversa, i Puig i Cadafalch li diu: no és per mi que se't retira l'encàrrec. I l'altre continua: sí que és vostè, sí que és vostè. Rebota la porta, explicat per en Torres García, això, perquè només hi havia dos protagonistes, ell i en Puig no pot explicar res. Però el Torres García ho té escrit. Diu: el vaig insultar i me'n vaig anar rebotint la porta. Però en lloc es prova, en lloc queda provat que s'hagués retirat per en Puig i Cadafalch. I sí que queda provat que la primera vegada, quan hi va haver la sublevació popular d'artistes, perquè això no havia sigut un encàrrec, això havia sigut, ai, no havia sigut un concurs, havia sigut un encàrrec com a funcionari. Doncs quan hi ha aquesta revolució a Barcelona que dura un parell de mesos, Puig i Cadafalch l'acaba i impedeix que li treguin les pintures d'allà. I això ho explica el propi Torres García. De manera que jo aquestes defenestracions crec que mereixen una ponència a banda. Sí, si puc puntualitzar, he anat molt ràpid i simplificant, potser realment no he pogut transmetre el que volia dir, el que volia matitzar. Hi ha algunes evidències molt clares respecte al cas de l'Antoni Alcover, és claríssima. El Puig Cadafalch, en la presidència de la Mancomunitat, en el juliol del 1918, fa unes afirmacions molt rotondes sobre la que és el baix calat moral i científic de l'Antoni Alcover, i això ho reconeix i està escrit i està documentat. Però quan parlava del caràcter, diríem, el que jo volia subratllar no era tant aquest tema del caràcter, de tota la culpa és el caràcter, sinó la dificultat de coordinar equips i la dificultat de treballar amb els equips intel·lectuals, especialment quan els intel·lectuals volen sobresortir. Jo el que m'interessava subratllar eren dues coses. Per una banda, la dificultat del que representa la mancomunitat i la seva capacitat de recolzar-se sobre els equips intel·lectuals, que finalment són els intermediaris de les polítiques culturals de modernitzacions del país. Sense els intel·lectuals que elaboren les estratègies, que són actius en la política, no hi hauria el procés de modernització. Per això és fonamental, és el gran canvi que representa la Mancomunitat com un govern del més avançats que està treballant amb el millor de la seva intel·lectualitat. I per altra banda, el que volia remarcar era com, quan aquests intel·lectuals, en aquest cas específic, sí que estan tots compartits després pel neguit envers el projecte en el qual havien participat, perquè estan dolguts i perquè participen... Perdoneu. I que aleshores, clar, es posen d'una manera a utilitzar arguments que són utilitzats pels sectors enemics de la Mancomunitat, pels sectors espanyolistes, per criticar el projecte de la Mancomunitat. I per altra banda, els mateixos intel·lectuals que estan a la Comissió de Propaganda o de Comunicació de Premsa de la Mancomunitat utilitzen termes molt durs en contra d'aquestes personalitats, com el mateix Rovira Virgili, que farà articles molt durs contra l'Antoni Alcover. Únicament això, no era tant de posar l'accent sobre el caràcter, sinó sobre el tema de la complexitat dels intel·lectuals i la complexitat de com aquestes diatribes després són utilitzades per fer unes crítiques al projecte de la Mancomunitat. Bé, moltes gràcies. Em demanava la paraula l'Eduard, però com hi tinc confiança, li dic que no i que la taula rodona, perquè hem començat molt ràpid i ara anem amb molt bon temps i anem molt justos. Moltes gràcies, Giovanni. Gràcies. Moltes gràcies.